Doncs això és el Fòrum Indigestió, benvinguts, bona tarda, estem començant, bona tarda esperem. Gràcies per estar aquí i tal i qual. La part fàcil, crec que el mecanisme més o menys el deveu conèixer de com funciona això, però l'explico per si de cas. Són 8 persones que estan convidades a fer un monòleg de 5 minuts sobre alguna cosa de la seva relació amb la cultura i que han estat triades d'una manera una mica... des de fa 3 anys, perquè això fa 23 anys que fem això del fòrum, doncs des de fa 3 anys ho fem d'una forma una mica diferent com els diem. I és que hi ha una cooperativa a l'entorn del projecte i les persones que fins ara, fins a la 20a edició, més o menys preguntant i tal, les triava jo, a partir de fa 3 anys, persones de la cooperativa trien a les persones que parlaran. El qual jo crec que, de moment crec que ens està sortint bé, perquè clar, pots pensar, ui, l'imaginari cooperatiu a l'hora de muntar una cosa, que, no sé, fer llistes de gent per decidir aviam a qui votem, o això podíem, de cop i volta, estar burocratitzant el fòrum, i no ho estem fent, no està passant. Vull dir que surt divertit això de 8 persones de la cooperativa que trien a 8 persones que xerren. Després, sempre que el presento, doncs explico algun motiu de per què el fem, no? I la veritat, normalment l'explico com si sapigués per què el fem i clar, sempre hi ha 2 o 3 arguments per fer-lo, doncs no sé, perquè és un espai on defensem... Waiting for the connection. Ja arribarem. Què estava dient? No, que una cosa per la qual el fem és per defensar una idea de la cultura no sectorial, el Nico se n'en fot de que diem el no sectorial, però bé, nosaltres sí que crec que tenim una idea clara de que estem en cultura, però que ens fa una miqueta de nosa la idea del sector com que té el patrimoni de la cultura i a més com una especialitat que has de saber de cultura per poder parlar de cultura i llavors hi ha un argument pel qual fem el fòrum que és defensar una miqueta la cultura lligada a la vida, no? I també hi ha un rotllo així com una mica de l'horitzontalitat, no? De qüestionar les autoritats i hi ha gent que parla que té més costum de parlar, hi ha gent que no, i és una miqueta de que qualsevol en 5 minuts segurament pot explicar una cosa interessant i juguem a que això és veritat. Però avui volia destacar una altra cosa de per què fem el fòrum. Van sortint coses perquè al final és un joguet que independentment del que tu expliquis de per què el fas, a mesura que el fas vas descobrint coses, no? I llavors, darrerament a la cooperativa parlem molt de la cultura com a espai d'experimentació, i això es contraposa una miqueta a la idea de la cultura producte, no? D'aquesta que es fan les coses que s'han de deixar ben empaquetades perquè després la gent les entengui, no? I quan es parla de cultura procés es diu sí, darrere de tot producte cultural hi ha un procés, però sembla que el mercat defensi que les coses s'han de presentar ben empaquetades i no obstant hi ha un element de la cultura que no hauria de ser així, que hauria de permetre l'experimentació. Segurament l'artista experimenta molt o segurament l'espectador de la seva cadira pot entendre d'una manera o d'una altra el que està passant, però construir una maquineta on directament estiguem experimentant, no sapiguem del tot el que sortirà, doncs això ho fem amb el fòrum. Jo crec que és una bona representació de la idea de la cultura com a espai d'experimentació. No ho és en un sentit absolut, no? Vull dir, té unes regles, això dels 5 minuts parlant i tal, i llavors, precisament jo crec que tota experimentació potser demana un cert marc on fer-ho i això és el que fem. Això és el que volia comentar. I llavors, com que les persones que parlen al fòrum tenen persones que les presenten, jo no les presentaré, no sé si heu vingut guiats per alguna llista d'aquestes que hem publicat. L'únic que sí que he de dir és que hi havia una persona que havia de venir, que és de Mati Bienvenido, que finalment per un problema de salut no podrà venir, però hi ha 8 persones, eren 9, i hi ha 8 persones que parlaran. I llavors, potser, Marc, tu primer ens presentes qui és el músic i després jo... O no, com ho fem? No. Ja estava preparat, Sí, ja ho he vist. Dic les persones
presento a les persones que presentaran, no? I que ja presentaran. Doncs un que presentarà és el Marc Balfagón, que en aquest cas ha tingut un paper a l'hora de buscar el músic, un altre que presentarà és la Cristina Tascón, un altre que presentarà és el Nico Barbieri, un altre que presentarà és la Dora Arderiu, un altre que presentarà és l'Anna Cerdà, un altre que presentarà des del Núvol és la Montserrat Moliner, i aquí m'estic deixant algú, perdó. Darrere. I un altre que presentarà és la Maria Cabrera. Maria Callís, ara. I un altre presentarà és l'Adriano Galanti. És fatal, tio, hem de canviar això de presentador. No. Doncs l'Adriano és músic, la Maria fa coses de poesia, la Cristina està amb la gestió cultural i el circ, el Marc fa coses, també és músic, però fa coses de música i escoles, el Nico està... és un acadèmico, ¿no? de la cultura i les igualdades, i l'Eduard, no sé com vol que el presentem, gestor cultural si no fos tan xungo, i l'Anna Cerdà doncs està al Paral·lel 62, que és un lloc que hi ha aquí al Paral·lel, entre moltíssimes altres coses. No sé si li val que la presentem així, per dir-ho curt. Doncs aquestes persones són les que presentaran. I ara sí, Marc, potser que ens presentis el músic. Jo presento el Pablo Bolt. M'he pensat tot un rotllo que intentaré que no sigui un rotllo. No, a veure, jo ara per Setmana Santa vaig rebre uns amics de fora i em vaig donar compte que vivim en les escletxes de la ciutat, perquè la ciutat és un desastre a molts nivells, no? A nivell d'estar construïda cap al turisme, d'estar pensada pel lucre i tal, i deia, ostres, realment vivim en les escletxes. Però a la vegada pensava, hòstia, i per què hi ha tanta gent que vivim en aquestes escletxes? No? I vaig pensar, hòstia, però és que a Barcelona es fan coses molt xules també. O sigui, hi ha com una xarxa de gent que està guapa. I aleshores vaig pensar, ostres, mira, el Pablo és d'aquesta xarxa de gent, no? De gent que fa coses una mica amb uns valors diferents o que té unes idees una mica culturalment que no encaixen amb aquesta idea de ciutat i volia subratllar això. Després ara faré la presentació normal, que és dir que el Pablo té un grup que es diu STA, que abans es deien Sant Andrews, que fan DAP, i també està en tot el que és el circuit de la improvisació, toca la trompeta en grups de rock, podríem dir, també, i també fa coses així pseudo-musicopoètiques, està també en aquest sector, i ja fa molts anys que viu aquí a Barcelona, però és de Mendoza, Argentina. Doncs després el sentirem interrompre els músics si es passen cada 5 minuts. I llavors, la primera presentació la fa Cristina. Aplaudiu molt ara quan hi hagi... perquè no sé si a la Cristina o a la Magalí o una mica les dues, perquè el moment aquest d'arrencar sempre és una miqueta... Sí, com a representants dels que no parlen tan bé, jo sóc una, no? Però no passa res, no? Aquí hi ha diferents maneres de presentar. Jo presento a la Magalí Oms. La Magalí és veïna i és amiga. Portem moltes converses, ens hem trobat allà al barri, també amb les criatures, moltes hores al Parc de la Creueta, entre altres coses, molt suport mutu i tot això. Però a banda d'aquesta relació que tenim, la Magalí crec que podia estar aquí per la gran conversa que té, és una gran conversadora. O sigui, té aquella manera d'explicar bé les coses, de ser precisa en les paraules i en com relata els fets. I això ja a mi m'agrada molt, suposo que per carències o el que sigui. Llavors la Magalí, clar, aquesta conversa i aquesta manera d'explicar les coses o aquesta manera de narrar també li ve de família, perquè la Magalí treballa, és la directora o és la... sí, directora, no? D'una associació que es diu Tantàgora, que treballa per la promoció de la literatura infantil i juvenil, fa un festival que potser és la part més visible de l'associació, que es diu FLIC,
i això li ve de família perquè també els seus pares ja, i la seva mare especialment, que és també una reconeguda narradora i escriptora de literatura infantil i juvenil, va muntar aquest projecte. Llavors, el tema que ens proposa, exactament el títol, és la sobreculturització en la infància. Jo crec que sé de què va, que és més o menys que ens tornem una mica bojos quan tenim fills petits i els portem aquí a sobre i no passa res, i som una mica com enciams i no es va jugant, i potser per necessitat de sortir de casa, potser perquè tenim FOMO, potser pel que sigui, anem corrents a comprar entrades de qualsevol cosa amb les criatures allà tot arreu. Em sembla que va per aquí, no? Una miqueta. Una miqueta. Una miqueta, sí. Doncs va. Va, començo, la primera. Jo això ho he titulat la sobreculturització de la infància per part de les famílies de la classe mitjana culturetes d'aquesta societat on vivim. Mireu, jo això fa anys que em dedico a la cultura amb famílies i fa com uns 10 anys que estem observant aquest fenomen de que se'ns omplen les programacions, siguin de les arts que siguin, d'aquesta munió de famílies amb criatures menors de 6 anys. I això és un ímpetu, vinga, som-hi. I això és fantàstic, si necessitem una ampolla de xampany, estem sumant públics, no és així. És greu, perquè és que abans teníem el forat negre de la cultura en els 12 anys, a partir dels 12 anys ens desapareixien de la cultura i aquest fenomen increixendo està portant a que en els últims 2-3 anys la cultura per criatures de 8 anys s'està frenant. Això està parant-se, però en canvi els de menys 6 és vinga. Jo crec que hi ha alguna cosa que potser m'agradaria compartir amb vosaltres. Jo crec que aquestes famílies de classe mitjana culturetes som adults que ens encanta la cultura, que tenim ganes de compartir-ho amb els fills i vinga, que tenim fills, agafem els fills i ens anem a compartir la nostra cultura pròpia amb els fills. Llavors, sonars, cruïlles, s'omplen de criatures molt petites, tapant bé les orelles perquè puguin gaudir amb nosaltres. Però arriba un punt que crec que la vida ens posa al lloc i diu, vale, potser aquest no és el lloc, anem a buscar en la cultura a veure què hi ha per a aquestes edats. I jo crec que aquí passen un parell de coses. La primera és que no es programa tant per menys 6, però aquestes famílies tenen moltes ganes de fer coses amb els seus fills de menys 6, per tant, el que deia la Cristina, vinga, va, anem a comprar entrades al teatre, al cinema, vinga, som-hi. I què passa? Que les propostes no estan preparades. I llavors hem d'improvisar. Llavors ens trobem amb tallers amb criatures que no toquen, amb criatures a l'escenari quan no tocaria i els pares no som capaços de frenar aquesta mena d'ímpetu. I llavors això, per tant, no hi ha molta programació, però vinga, nosaltres hi seguim allà i dale. I l'altra cosa és que hem descobert, si ho ha descobert el Cruïlla i ho ha descobert el Sonar, és que hi ha un buit de mercat. El producte que deia el Jordi, no? Llavors tots aquí, vinga, que hem descobert el gran forat de mercat, anem a inflar de programació. Inflem programació i ens posem a programar, que no en sabem, que és un públic que fa molt poc temps que hem descobert, els públics d'adolescents, per exemple, ja fa més temps que hi estem investigant, i crec que amb aquest públic necessitem temps, necessitem tranquil·litat per poder investigar més què és el que podem fer amb ells i podem fer per ells. Però continuem enxufant-los molta cultura. Quin és el resultat d'això? Des del meu punt de vista, llenguatge empobrit, narratives molt planes, imatges molt buides i continguts molt moralitzants. Les pobres criatures de menys 6 els estem omplint de la cultura que serveix per. I això passa, jo vinc del llibre, però passa amb el llibre, passa amb el teatre, passa amb el cinema, és la píndola que arregla les coses gràcies a la cultura. No sé com vaig de temps, però per mi hi ha potser alguns altres factors que podrien ser l'economia, la cultura per nens molt petits és molt barata o és gratuïta, i per tant quan creixen, potser hem de gastar més diners i llavors tampoc no en tenim tantes ganes i a partir dels 8 anys deixem de fer coses. L'esport, el decatlon, ens ho ha posat molt fàcil i als caps de setmana les famílies a partir dels 8 anys es practica molt esport, molt poques hores per poder fer altres coses. Des del meu punt de vista, menys és més, que aquest menys sigui de qualitat i exigent i, si us plau, al llarg de tota la vida i no només fins als 6 anys. No sobrem.
Hola, bon dia. Jo sóc la Maria Callís i bé, gràcies Jordi per convidar-me a convidar algú. La persona que jo he convidat és en Guillermo Aguirre, amic meu, a través de la meva parella, però ja amic meu, i l'he convidat per dues raons. La primera és perquè és un habitual del Fòrum Indigestió i per tant és una persona familiaritzada amb la dinàmica i activament interessada en aquests debats i m'ha semblat que li faria il·lusió participar-hi. I la segona és perquè també em va semblar que a nosaltres ens faria il·lusió sentir-lo parlar, perquè en Guille és antropòleg i es troba ara mateix en els duríssims estadis finals de redacció d'una tesi, ànims Guille, sobre processos participatius. I a mi em semblava interessant sentir parlar algú que parla d'aquesta interacció fonamental de la cultura amb la gestió urbanística, especialment en una ciutat com Barcelona, gentrificada i amb un procés, amb una crisi duríssima i assassina de l'habitatge com la que vivim, i, perquè em sembla que, de fet, és prioritari que ens plantegem la cultura així, en el sentit que crec que la millor política cultural possible, penso, és una política que treballi les qüestions de l'habitatge. Crec que en Guille no parlarà exactament de qüestió d'habitatge, però sí de gestió de l'espai públic. Bueno, Guille, ara ens ho explicaràs. I bé, em semblava això interessant encarar-ho des d'aquesta òptica. Moltes gràcies. Hola a tothom. Moltes gràcies a la Murga i al Jordi per convidar-me, per comptar amb mi, i especialment a la Maria per convidar-me a ella directament i per presentar-me. Jo llegiré un text perquè em sento més còmode llegint-lo, que és el següent. Es titula Qui té por de la cultura? A finals dels anys 80, quan a Bilbao es va fer públic el projecte urbanístic del Museu Guggenheim, el llavors ministre de Cultura basc, Josep Arregui, va publicar un article per respondre a aquells que protestaven pel projecte, preocupats per la nova política cultural basca que implicava fortes retallades al sector i que de sobte proposava una macroinstal·lació com aquella. Arregui va titular el seu article «Quién teme al Guggenheim?». Aparentment és una pregunta lícita perquè, en principi, qui pot tenir res en contra d'un museu o de la cultura en general? I és aquesta manera de fer servir un museu o la cultura com un pretext positiu per si mateix el que em serveix per parlar del següent. A les transformacions dels barris de les ciutats, i aquí a Barcelona especialment, estem acostumats a veure reformes urbanístiques que es fan en clau cultural. Reformes on la cultura hi juga un paper important i que sovint impliquen la construcció de grans instal·lacions, com per exemple justament museus. Aquestes instal·lacions poden organitzar-se en clústers culturals, en conjunts d'institucions d'un mateix àmbit, situades les unes a prop de les altres. I en reformes d'aquest tipus s'agafa una idea de cultura amb majúscules que fa referència a un àmbit més aviat xifós i abstracte i tot sovint s'intenta justificar o legitimar tot tipus de destrosses urbanístiques amb aquest pretext. Podem pensar en el que s'ha fet en les últimes dècades al barri del Raval de Barcelona, amb el MACBA, amb el CCCB, amb la Facultat de la Universitat de Barcelona, on jo faig el doctorat, amb la Filmoteca, però també en altres casos de ciutats de l'Estat, com per exemple el barri de Lavapiés a Madrid, amb el Museu Reina Sofia i en molts altres centres, o en el del barri de Bando Ibarra a Bilbao amb el Museu Guggenheim que comentava. Per pensar un cas concret, parlava del Raval, doncs ara agafem la Rambla de Barcelona, que d'alguna manera n'és porta d'entrada. Fa poc més d'un any van començar les obres per reformar-la i l'objectiu principal, en paraules de l'Ajuntament, era salvar la Rambla del monocultiu turístic i retornar-la a la ciutadania. Des que es va tancar i aprovar el projecte de reforma, m'he anat fixant en quines parts s'han anat destacant del projecte des de l'Ajuntament però també des dels mitjans de comunicació. I efectivament l'element cultural és el més repetit, amb alguns titulars com per exemple la cultura al rescate de la Rambla o demandes de declarar la Rambla espai d'excepcionalitat cultural, sigui el que sigui que això populeria aquí. En aquest cas no es tracta de posar-hi cap gran instal·lació com els casos d'abans, sinó més aviat de fer-li una injecció de cultura a un passeig que últimament només s'ha explotat des de la indústria del turisme massiu per explotar-lo ara també una mica des de la indústria cultural. Dins del cas de la Rambla hi ha dues situacions que ens poden servir per entendre de quina idea de cultura estic parlant. Una són les declaracions que va fer el director artístic del Liceu quan es van presentar les noves portes dissenyades per Jaume Plensa
en les quals va parlar de gent punxant-se heroïna al carrer, de gent dormint al carrer, de violacions, de prostitució, i va resumir tot plegat com una situació difícil de sostenir a les portes del paradís. Bé, són declaracions que se li van escapar i després va demanar disculpes després d'una petita polèmica, però el que va dir il·lustra molt bé aquesta idea força estesa de la cultura. L'altra situació és la de les estàtues humanes de la Rambla. Durant el projecte s'han anat queixant públicament que es troben deixades de banda en la reforma, relegades a la part baixa del passeig. Diuen a més que senten que es parla molt de cultura en aquest projecte, però en canvi senten que se les deixa de banda, que no se les té en compte, no? Se les margina i tot i que elles es consideren un actor cultural històric d'aquest carrer. La cultura, doncs, pot ser una bona manera d'imposar allò abstracte, que seria aquesta idea d'una entitat separada de nosaltres i fins i tot per sobre nostra, més elevada, d'imposar això, deia, sobre allò concret, que en aquest cas seria la vida urbana. I es fa servir com un ingredient que no només ha d'ordenar el territori, el carrer en aquest cas, sinó que també l'ha de moralitzar i l'ha de fins i tot salvar en alguns casos, com deia l'article, el titular que mencionava abans. En resum, del que volia parlar és d'una idea de cultura que no hauríem de permetre que s'imposés com la bona, o almenys no com la única. Aquesta visió d'una cultura elevada, ordenadora i purificadora. M'agradaria contribuir a desnaturalitzar una versió del concepte que per desgràcia ha quallat massa o que, si més no, encara continua funcionant prou bé en aquest tipus d'operacions urbanístiques. Amb el títol em preguntava qui té por de la cultura. Doncs en principi ningú. Però quan la cultura deixa de ser aquesta massa abstracta i implica que hi hagi gent corrent organitzant-se pel seu compte al marge de les institucions, sovint són les pròpies autoritats polítiques les que semblen tenir-ne por. Bé, com m'agrada parlar, doncs presento a dues persones. No, visca. Això és perquè en un moment en el que Jordi buscava gent que convidés a altres, va haver una mica d'un horror, perquè estava costant i jo em vaig oferir a presentar la Magalí, que ja portàvem temps darrere d'ella, i també a l'Ernest, perquè és carnaca de fòrum, Ernest. Perquè també no he dit abans que Magalí és veïna de Vallcarca, al igual que l'Ernest, o sigui, aquí no. Vallcarca a tope, amics i amigues. L'Ernest ens coneixem una miqueta també de l'escola, veí de Vallcarca, tot i que ara ja no, comença a marxar també a la Floresta. L'Ernest ha estat... Per què el convidem al fòrum?
L'Ernest ha estat a 1000 mogudes vàries, sempre ha estat molt relacionat amb l'economia social i solidària i treballant des del col·lectiu ha participat en moltíssimes mogudes, llibres col·lectius, iniciatives de cooperativa, associacionisme, ateneus, però crec que el que més empezava per convidar-lo és perquè qui fa un programa de ràdio cada diumenge durant 27 anys a Contrabanda FM, que es diu Assemblea de Majares. Llavors, o sigui, només per aquest fet, 27 anys, cada diumenge, o sigui... És una rèmora, potser ja et cansa una mica, no? Aquest, no? És una mica idealitzat tot això, no? Bueno, ho sento. Però és així. Ho feies amb el company Edu. Ara portes un altre, no? Hi ha un altre podcast a Can Carol que es diu Valquíries. Tenim aquí una Valquíria. Valquíria? L'ha escrit ahir. Ah, vale, ok, d'acord. I també hi havia com una tercera causa, no?, de per què convidar-lo al fòrum, que és la seva veu. Ho sento, però la seva veu per mi també és com molt, bueno, característica i important, per això, vale? Molt bé. Ell ens parlarà, el títol és Relativisme cultural generacional. No en sé res. Jo tampoc, molt bé. Bueno, merci Cris, merci Jordi per tot plegat i l'Albareda. Bueno, aquest títol ha estat molt patillero, ja ho veieu, i segurament sense molt rigor, però en el fons el que volia xerrar venia a ser sobretot de com cíclicament la gent pureta, i a vegades sense molta base, doncs crec que critiquem, i potser d'una manera injusta, la cultura juvenil, no? I amb poca memòria, sobretot. Llavors, d'una banda, bueno, també m'ha agafat en un moment bastant particular, la Cris ho ha anticipat, un moment que just em mudava aquests dies, a poques setmanes de tenir un segon fill, el primer està per aquí, crec que no hem fet bé de portar-lo aquí. No ha estat idea meva. En tot cas, bueno, m'ha pillat el percan en aquest moment, però és que la vida a vegades és això, no? Coses que venen d'imprevist, no estan sota el teu control i evolucionen. I d'alguna manera això em feia pensar una mica amb el que volia xerrar. I sobretot també els detonants que us explicaré, que jo crec que són un bon punt de partida. D'una banda, que ja fa temps que hi pensava en això, no només per fer-me gran, sinó perquè en converses en els col·les, en què ha anat el meu fill, veia que era algo recurrent amb les famílies, no? El rajar del que fan els joves. I alhora, com tu deies, porto 27 anys fent un programa de ràdio, el que ha estat un privilegi, per també anar veient com, per a bien i per a mal, evolucionen moltes coses, també l'activisme, etc, però també la cultura, en un sentit ampli. I darrerament també he pensat que potser també em venia a gust parlar d'això arran d'una lectura, perquè sóc fill d'emigrant, la meva mare ve de Perú, és una immigrant peruana, i vaig llegir fa poc un llibre que us recomano molt, que es diu Marrón, de Rocío Quillauamán. És una noia peruana que està a la Gràcia, afincada a Barcelona, i de fet el que ella ve a explicar, a mi em va ressonar bastant, em va fer pensar molt amb la meva família, el com, i amb mi fins i tot, no? Amb com he crescut, d'alguna manera menospreciant la cultura en aquest cas latina, no? Potser la cultura que portes originàriament, i com ella viu, ella ha crescut escoltant més aviat cultura anglosaxona, cultura blanca, cultura en què sigui alternativa, lligat amb el que deia el Guilla Lavada, i com les altres latines del seu entorn eren segurament criticades o pensant que consumien cultura de baixa estopa. En tot cas, jo també volia parlar de cultura en un sentit ampli. Ja no només de la música, arts escèniques que consumim o consumeixen els joves, sinó fins i tot jo crec que també rajem molts cops de com es relacionen o com es comuniquen, no? Com si nosaltres ho féssim superbé, i fins i tot de com es vesteixen. Bueno, en tot cas, jo ho he contrastat avui amb les meves cosines més joves i elles sí nascudes a Perú, i he vist, bueno, doncs potser, mira, elles ho explicarien molt millor, però he vist que potser anava... Bueno, és un tema que crec que deu poder ressonar bastanta gent. A part estem mirant una sèrie que es diu Get Down, no sé si ho dic bé, que en el fons ve a parlar del mateix. A mi m'encanta aquesta sèrie, però en el Bronx, vull dir, si ho portem a un altre lloc, doncs també la crítica, no? Que potser la gent que té el poder, però també gent gran, d'aquest barri que en aquell moment era humil dels Estats Units, finals dels 70, doncs té por i la principal amenaça i l'associa a la misèria,
és la cultura del carrer, la cultura hip-hop, especialment els grafitis que embruten, no? Bueno, en tot cas, tot això també em feia pensar en com de grans, o jo ho visc així, crec que a vegades també tornem a una dimensió més individual. Doncs en el meu cas ha estat així, la intro que feia la Cris em feia pensar, bueno, però jo en el fons ja fa uns anys que he estat abandonant potser espais col·lectius, sigui a nivell d'activisme, sigui a nivell de festa també, i és curiós com alhora critiquem, o bueno, és que ho dic potser també en primera persona, critiquem precisament aquesta dimensió més individual dels joves, de com ara els joves a vegades també fan moltes coses individualment i no tant en grup, com quan ho fem nosaltres és sinònim de maduresa, quan ho fa la penya jove és, jo què sé, friquisme o aïllament, etc. I potser aquí reprenent el tema de la sèrie aquesta, potser ja no hi ha tantes tribus urbanes, no?, com alguns vam créixer, no? No sé, Iru, tu com ho veuràs, però bueno, alguns, vale que no estem al Bronx, però bueno, sí que d'en certa manera, escoltàvem certa música, anàvem vestits de certa manera, i d'alguna manera, almenys al món occidental, jo crec que com abans, potser aquestes tribus o bandes ja no existeixen tant, però els joves o les joves, en certa manera, jo crec que segueixen buscant trets identitaris. Però per concretar una miqueta, jo crec perquè no sembli que potser igualment estic divagant, tenia ganes, i avui ho parlo amb les meves cosines, de veure exemples, no? Sobretot en el món musical, com per exemple, això també ho menciona la Rocío en aquest llibre, certes crítiques, per exemple, estils musicals sencers, no una cançó o un artista determinat, per exemple el reggaeton, a la cúmbia, casualment estils llatins, però també podríem dir-ho el trap, acusats de sexistes, no? O fins i tot de baixa qualitat, etc. I això, i sobretot ho fem com en bloc. I a vegades, amb poca memòria, també si revisem una mica, i per sort hi ha gent que ho ha fet, de com el rock urbà, el rock dur, el pop fins i tot, el punk, també el hardcore, revisem, no? També evidentment les lletres que almenys a la nostra època tenien. Hi ha gent que ara s'ha fet molt des d'articles i llibres, revisar per exemple el món de l'indie, no? I mira, fa gràcia una cançó que estava escoltant avui, que era la de les Odio, que jo us recomano bastant. Però, bueno, fins quin punt això? I res, per acabar, tenim l'Estribade aquí al costat tocant, jo crec que ja s'ho explicaria molt millor, però hi ha el tema de la paritat. I amb 27 anys de ràdio, portant grups de pavos, he vist també com ha canviat això, no? I res, que això en el fons m'ha servit molt més de quasi de teràpia a nivell de crisi dels 40 i poc. Bona tarda, gràcies a totes per ser aquí, gràcies Jordi i companyia per conjurar-nos un cop més. Les Callís avui són vingudes aquí a presentar Antropòlegs Simpàtics, ara em toca a mi. Qui jo presento és el José Mansilla, que tinc aquí a la meva dreta, que és l'única persona de la colla que no té fred, i és doctor en Antropologia Social. Ja no sé com es diu, perquè el Twitter ja no es diu Twitter, anava a dir Twitstar, ja no es pot dir, però bueno, és igual. Per què l'he convidat? És la segona vegada, em sembla, que el Jordi em convida a convidar, i llavors jo vaig decidir que convidaria gent de la qual soc fan. El que passa és que a vegades no me'n recordo qui soc fan i per això el Jordi em coneix tant que em recorda els meus ídols, i llavors, ve d'aquí. Llavors soc fan del José, que el conec a través d'una altra persona, al qual soc fan, que també és allà, que és el Nando Cruz, perquè va intervenir en part en el seu llibre de Macrofestivales, i allà va ser on el vaig conèixer en persona, tot i que ja el seguia per Twitter, que és de les persones que encara el fa habitable o interessant, almenys el meu timeline, que el tinc molt net i polit.
això és doctor en antropologia i és membre i participa en no sé quants grups de recerca i tal, que m'ha fet molta gràcia, no us els diré perquè són molts, però tenen noms molt graciosos com Waco, Grec, Sica i coses d'aquestes. No crec que no ens parlarà d'això, però en fi, se'n riu també bastant una mica de l'acadèmia i és professor. El títol de la seva intervenció és Fetitxisme de barri, i jo el vaig llegir amb les ulleres que no toquen, que són aquestes, i vaig llegir Feixisme de barri, i dic, joder! Però potser també, no? Tot, sí. No ets l'única. Exacte, ja ha passat a més d'una. M'interessa el que explica el José, com ho explica, sobretot també l'humor amb què explica les coses que són greus i són importants i que, com deia també l'altre Callís, ens afecten. I són aquestes qüestions de la reforma urbana, com l'expliquem, com la venen, com ens la venen, com ens la mengem, i també quins usos fem dels espais públics i com ens boicotegem a vegades també a través d'aquests relats a vegades institucionals que fan veure que són nostres i no són nostres. A veure què ens explica, no ho sé, jo m'ho passaré bé segur, i almenys durant 5 minuts no farà tuits, cosa que no sé com la tuitesfera, no sé com s'ho prendrà. No, és capaç igual de fer-ho al mateix temps. Moltes gràcies. Bueno, a veure, ara no sé què dir després d'aquesta presentació. Primer de tot, gràcies per convidar-me a ser-hi. Quan em va dir que podia venir aquí al Fòrum de Gestió a parlar 5 minuts, vaig pensar, hosti tu, 5 minuts per parlar mal del que jo vulgui, i volia aprofitar per parlar mal del Colboni, però sembla que no, que hay que parlar de cultura, llavors jo diria pensar fins i tot el títol, puto Colboni, però dins dels meus interessos com a antropòleg i antropòleg dedicat al tema de la ciutat, doncs al tema dels barris. Llavors, com també m'agrada ser una mica provocatiu, he pensat en parlar de fetitxisme de barri, no feixisme de barri, perquè jo crec que en certa mesura, i arribaré a això al final, la gent de la meva generació, anys arriba, anys a sota, anys a baix, o com us digui en català, que no me'n recordo ara, tenim una mena com d'idealització de la vida de barri. Ara parlaré una mica del que vull dir. A veure, jo crec que el tema del barri i la vida de barri, sobretot la gent com jo, que sóc un nen de classe obrera d'un barri de Sevilla, doncs ens toca molt, no? És una cosa que jo crec que forma part dels nostres records, forma part de la nostra vida, forma part de la nostra essència, i de vegades em resulta una mica curiós com es romantitza aquell tipus de vida, com era fa molt de temps, i que fins i tot se li posa, que jo crec que la té, una mena com de pàtina per sobre de potencialitat política. Per què hi ha una cultura de barri, i això sí que parlaré ara de temes culturals? Jo crec que efectivament hi ha una cultura de barri, que està basada sobretot en una certa, al seu moment, una certa uniformitat de tipus de classe, una memòria col·lectiva també de la gent que vivia als barris clàssics, típics del món fordista, que ja no existeix, o gairebé ja no existeix, una mena també de uns certs espais coneguts, col·lectius, usats, no consumits, sinó que estan fets per ser viscuts, no per ser mercantilitzats, i sobretot també un tipus de relació social molt especial, que no és la relació primària que tenim a la nostra família, ni la relació secundària que tenim a la gent de la feina o de l'escola, o la gent de la ciutat gran, i la gent en la que fem tractes comercials, sinó que és una cosa intermitja, no? I de fet, molta gent diu que els barris són aquest espai que no és ni públic ni privat, que no és casa teva, però tampoc és la ciutat gran, sinó que és una mena com de, podem dir, privatització de l'espai públic o públic en el sentit del carrer, o publicització o publicització, si existeix això, de l'espai privat, no? Clar, això, aquestes característiques que li donen a aquest caràcter sensual, sensible al barri, fan que podem pensar que d'alguna manera té algun tipus de potencialitat que ens fa d'alguna manera pensar que el canvi és possible a partir d'allò, no? Jo crec que dels últims 20-30 anys ens hem trobat almenys en 2 ocasions en què hem pensat que això era més evident. Una d'elles va ser en relació al tema de la crisi de 2007-2008, sobretot a l'esclat del tema del 15M, on tot el que va ser les assemblees
les assemblees que estaven sobretot al centre de les ciutats, a Madrid i a Barcelona, van acabar per fer això que es deia la tornada als barris, no? La vuelta a los barrios, que en el cas de Catalunya o de Barcelona va ser molt conegut el tema de Plaça Catalunya i com, per exemple, jo que sóc del Poble Nou, doncs van viure una mena com de revitalització de la vida de barri que estava una mica allò de capa caiguda després del fin de les associacions de veïns dels anys 70 i dels anys 80. No? També ara estem vivint un altre moment de revitalització per el que fa al tema, el problema, el gran problema, que és el problema de l'habitatge. No? I els sindicats de barri estan dient una altra vegada que són de Vallcarca, són del Raval, som de Poble Nou, som d'on sigui, som de Gràcia, i això ens fa que ens toca d'una manera un tant personal en el sentit que ens permet d'alguna forma sentir que formem part d'alguna cosa que no és un problema privat, que no és un problema únic i individual, sinó que és un problema col·lectiu. Ara faré una cita així en plan intel·lectual perquè es noti que soc un tio que ha llegit i a més d'esquerres. Hi ha un llibre molt conegut que és de l'any 2014 que es diu Esto lo cambia todo, de la Naomi Klein, que parla del mig ambient, del canvi climàtic, etc. Però jo crec que si parlem a nivell ciutat i no a nivell abstracte, el tema de esto lo cambia todo, podem parlar de que el que lo cambia todo és veritablement el tema de l'habitatge. El problema de l'habitatge fa desaparèixer el tema del que és un barri. Perquè el barri, al final, aquesta relació de la que hem parlat, aquesta memòria col·lectiva, aquesta privatització de l'espai públic o publicització de l'espai privat, al final acaba per desaparèixer si no tenim un teixit social que, diguem-ne, precipiti, que sostengui en el temps, que doni possibilitat d'una mena com de continuïtat. Clar, això ens torna a fer pensar, ens torna a fer pensar que evidentment hi ha una possibilitat de canvi i de transformació arran del tema del barri, però la meva sensació com a antropòleg és que això no és possible, perquè les coses veritablement importants que afecten els barris no ocorreixen als barris, ocorren a altres llocs, ocorre a la Borsa de Nova York, ocorre a la seu de BlackRock, ocorre a, no sé, al palco del Real Madrid, ocurre a les portes del paradís que suposa el Liceu, ocorre a altres llocs. Llavors, jo penso que és un espai molt interessant des del punt de vista de l'aparició de dinàmiques de suport mutu, de solidaritat, de creació de xarxes. Jo mateix soc pare d'una nena, soc de Sevilla, no soc d'aquí, la meva companya tampoc, si no fos per l'ajuda del barri, no seria possible haver arribat fins aquí, que tingui 14 anys, m'està esperant a casa meva perquè li porti el sopar, però sí que és possible, diguem-ne, una mena com de crítica a lo que és el barri, però sense deixar de banda l'esperança d'aquesta creació que fa possible que gent com nosaltres, tan maca i que no passa tanta calor com jo, doncs estiguin aquí escoltant coses tan interessants. Hola, bona a tothom. Gràcies. Jo també volia començar per agraint al Jordi, no només per proposar-me que proposi, sinó també en general pel compromís. El fòrum és un espai col·lectiu, però evidentment la figura del Jordi, jo crec que en el fil aquell que feies a les xarxes surt
tota l'història, d'alguna manera, del fòrum, surt gent molt semblant a vosaltres, però no sou vosaltres, eh? No, l'Eduard no és aquell que apareix així, no, és massa jove, massa jove per ser aquell. I la veritat és que estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Estic content de presentar, d'haver proposat a l'Andrés Urbano. L'Andrés és investigador, és artista, és professor, és company de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya, i és especialista, treballa, pensa, s'implica en l'àmbit també de la relació entre art, tecnologia, ciència, en la història de la tecnologia dels mitjans, i he pensat o creia que era molt interessant que pogués venir aquí, d'una banda perquè era guai que el poguéssiu conèixer, però també perquè em semblava que estava bé que ell us pogués conèixer a vosaltres. Ell és colombià i porta un parell d'anys aquí a Barcelona i em semblava una bona oportunitat també com a exercici de, no diguem integració, que queda lleig, però com a exercici col·lectiu de compartir. En tot cas, podria dir moltes coses de l'Andrés, podria dir alguna d'aquestes sigles també, és el director d'una conferència importantíssima en aquests temes, però diré dos mèrits que per mi són encara molt més superiors que ser el director de qualsevol gran conferència mundial. Un, en aquest any i mig, o dos, s'ha transformat en un dels referents de la pinya dels castellers de Sarrià, gran referent. I dos, encara molt més important, ha sobreviscut a un assado familiar amb els meus sogres. O sigui que amb aquest mèrit ja pot estar aquí al Fòrum Indigestió per parlar-nos de llibres i geometria a la història viva de la ciutat. Gracias, Jordi. Gracias, Nico. Creo que una de las tareas más importantes del presente es preguntarse por los algoritmos, ¿cierto? ¿Qué son los algoritmos? ¿Qué papel tienen en la vida cotidiana? Y en mi interés particular de la historia, ¿de dónde viene? ¿Okay? Y aquí hay una historia muy interesante que empezar a contar, ¿cierto? Cuando hablamos de algoritmos creemos que la historia empezó esta mañana o ayer o en los 90, ¿cierto? La etimología de la palabra algoritmo es inequívoca. Se refiere a una persona, ¿cierto? A un señor persa que vivió en el siglo IX en Bagdad y que era parte de una escuela muy importante de pensamiento de la época. Al-Khawarizmi. Fue tan importante la contribución que hizo este erudito que todavía utilizamos prácticamente la misma palabra para hablar de algoritmo, ¿cierto? ¿Qué fue lo que hizo? Muchas cosas, tres en particular. Escribió algunos de los primeros libros de geometría, sistematizada, ¿okay? Saberes griegos, sistematización árabe, álgebra, ¿cierto? Un libro de álgebra, los primeros libros de álgebra, utilizando esa palabra que también es de origen árabe, ¿cierto? Álgebra. Y escribió un libro súper importante, que sea quizá el más importante, es un libro sobre los números que usaban los hindúes. ¿Por qué? Porque tenían el 0 y tenían unos caracteres muy sencillos de números posicionales para hacer las cuentas. Mucho más sencillo para hacer matemáticas que, por ejemplo, los números romanos que se usaban en Europa en el medioevo. ¿Qué estamos pensando entonces? De un fenómeno cultural, una transferencia cultural que pasa del mundo árabe al mundo occidental, a Europa, en la Edad Media, finales de la Edad Media. ¿Cierto? Y que sobrevive, el aporte cultural es tan tremendo que todavía sobrevive con las palabras álgebra, con el término, ¿cierto?, algoritmo y la referencia a esta persona. Los árabes en esa época ya publican libros en papel, dominan el papel, la tecnología del papel, y entonces circula el conocimiento muy rápidamente
Y mucha gente se ha preguntado cómo fue que Europa entonces empezó a usar estos números, cómo fue que llegó a la geometría, en qué momento empezaron a pasar los primeros geómetras. Varias personas han indagado y como que las cosas se van por allá a Venecia, que los venecianos comerciaban mucho con Bagdad y tal, pero la realidad es que esa transición pasó principalmente en España, ¿cierto? Lo que llamamos España hoy, y en particular en lugares como Barcelona, ¿cierto? Entonces les voy a contar una referencia a un libro que fue publicado hace 100 años acá en esta ciudad, ¿cierto? Hace casi 100 años ya, que se llama Un libro de geometría. Y es la traducción de un libro de geometría escrito en Barcelona 1000 años atrás, en el año 1000, por un sabio judío. Es uno de los primeros libros en geometría en Europa. Es una de las contribuciones más importantes a esta transición del saber árabe, porque lo que sucedía con los judíos de la época era que conocían el árabe de los eruditos científicos, conocían el latín y funcionaban como traductores. Y ustedes se encuentran en Barcelona con estas joyas, un libro editado hace 100 años acá, en esta ciudad, una biblioteca hebraico-catalana, ¿cierto? Este libro se ha conocido poco porque, claro, la primera versión es en hebreo y después la primera traducción fue al catalán y ha quedado como desconocido y tal por un tiempo, y ahora personas como yo, enamorados de la historia de la ciencia, la tecnología y tal, estamos prestándole mucha atención a este tema. Un reconocimiento de cómo está viva la cultura en la ciudad, ¿cierto? Me voy con este libro, voy al barrio judío y ver que hay unas piedras que están ahí, que son vivas, que se puede todavía vivir parte de esa ciudad, interactuar con la gente que va ahí, a hablarles de los principios geométricos que están acá, ¿cierto? Empezar a entender, para mí, un libro en catalán de hace 100 años, ¿cierto? Estoy aprendiendo catalán y de pronto me encuentro con formas de escritura que son diferentes. Es un placer entablar conversaciones con mis amigos catalanes, entablar conversaciones con la gente que está viniendo del norte de Europa hoy, ¿cierto? Preguntarles, oye, ¿tú sabías que los números que llegaron a Europa vinieron culturalmente desde el África? Y esa posibilidad de no tener que esperar a ir a un museo a ver esa exposición, sino de poder ir a una librería y comprar el libro, poderlo vivir en las calles y tal, es un placer que se tiene en muy pocas ciudades y esta es una de ellas. Hola. Gràcies, Cristian. Sí, Fred. Jordi, gràcies també per pensar-ho, per fer-ho, per convidar-me a presentar la Chloe Massota, que estic molt content de presentar-la. Jo la conec, a la Chloe, de fa molts anys, que tenia més cabells. Era només per tu.
i li vaig fer de monitor a la Chloe. No ens portem tants anys tampoc, no? L'altre. Però la pregunta és qui em va posar de monitor a mi? No ho sé. I la Chloe ja aleshores, diguéssim que era fàcil observar que la Chloe s'interessava per altres coses. No t'agradava molt fer les excursions, diguéssim, no? Sinó més aviat mantenir converses sobre altres temes, sobre cinema, llibres, segurament. I a partir d'aleshores, que ens coneixem des d'aquesta prehistòria, diguéssim, ens hem anat trobant a múltiples llocs, ens hem anat creuant, ens hem anat saludant, hem intercanviat màxim 2 frases i sempre quedava pendent una trobada i de posar-nos al dia. Llavors he aprofitat l'ocasió del fòrum, primer perquè la Chloe ens vingui a explicar coses, que té moltes coses a explicar, i després per posar-nos al dia. He comprovat que continua sent hiperactiva, que fa 29.000 coses, que es preocupa per 20.000 temes i que continua xerrant com una metralleta. O sigui que una dels temes és veure quantes paraules ens pots dir en 5 minuts? En 5 minuts. D'acord. I ens parlarà de té vincles amb l'Argentina, els orígens d'allà, i em sembla que fa una carta a l'Argentina. Sí, una carta a algú. Una carta a algú de l'Argentina. Chloe. Bé, gràcies. Gràcies per convidar-me. És un plaer estar aquí. Llegiré. No sabia si això seria un poema, una carta o una cançó. Sí sé que és un desig, una invocació de l'art y la imaginació política como un conjur contra el Canzaguaita. Belén, querida, volviste hace un mes a Mendoza y todavía mi instinto me dice que te mande un WhatsApp para encontrarnos y almorzar al sol. Cuando pensé en escribirte esta carta que te mando en diferido y hoy leo delante de muchas personas que no saben quién eres, no podía adivinar que iba a darse una hermosa casualidad, un azaroso encuentro. Hoy hay alguien aquí que te conoce y a quien yo conocí antes de esta tarde a través de su música, la que compuso para tu documental que vimos poco antes de tu partida. Gracias, Pablo, por el viaje sonoro. Pero tu obra, la de todo un equipo de personas que debería haber sido financiada con fondos del INCAA, es una de las muchas películas que no van a recibir una subvención pública. Esta es una de las funestas noticias que me trae la prensa sobre lo que está sucediendo en la Argentina. Leo en el diario Página 12. 11 de abril de 2024. El Inca suspendió la financiación de películas. Carlos Pirovano firmó la resolución 27 publicada este miércoles en el Boletín Oficial. Tras despedir a 231 personas, el funcionario congeló la asistencia a un sector que genera 700.000 puestos de trabajo directos e indirectos. 4 de abril de 2024. La imagen es impensada, repudiable, planeada para provocar. Integrantes de la Policía Federal armados y con escudos, irrumpiendo en la ex-ESMA, formando cordones contra las y los trabajadores, mostrándose en el ingreso del espacio de memoria. Se enmarca en la escena general que el Gobierno plantó ayer en todas las áreas del Estado con despidos a los que sumó el show policial en la puerta e incluso en el interior de las dependencias, junto a las listas negras con los nombres de las personas que pasaban a ser despedidas. 10 de abril de 2024, el Consejo Superior de la Universidad de Buenos Aires, UBA, declaró por unanimidad de sus miembros la emergencia presupuestaria. La política de vaciamiento cultural que viene impulsando el gobierno de Javier Milei no abre muchas esperanzas con respecto a la viabilidad de esos proyectos. No sabía si esto sería un poema, una carta o una canción. Sí sé que es un deseo, una invocación del arte y la imaginación política como un conjuro contra lo que nos acecha. Pero hay otras noticias que me llegan a través de nuestras conversaciones y de las redes sociales de otras amigas queridas que en su labor artística, curatorial, teórica, vital, comparten sus redes de resistencia a través del arte. Leyendo sus proyectos expositivos, sus intervenciones y propuestas artísticas culturales, recuerdo que cuando conocí a Ana Longoni en una de sus clases en el Pays de l'Emagba, poco antes de inaugurarse la exposición que comisariaba sobre mi padre, citó La estrategia de la alegría de un artista que también colaboró con él, Roberto Jacobi. He pensado en esa clase estos días. El 8 de abril en Instagram, Ana difunde un evento cultural presencial que va acompañado de un hermoso texto. CRI, contra la agresión, el despojo y la tristeza como programa de gobierno, ¿cómo salimos del encierro?
¿Cómo responder a esta ofensiva violenta? ¿Cómo salir de la posición defensiva de luchar por un mundo otro, uno en que quepamos todos y sea posible disfrutar, construir, convivir? ¿Cómo reinventamos una lengua política que aloje a la revolución su deseo y acción? Allí, el 24 de marzo, el fascismo neoliberal que gobierna el país trató de negar la existencia de los desaparecidos y desaparecidas durante la dictadura militar. Aquí, cada vez que se intenta exhumar una fosa común de la dictadura franquista, surgen 1000 obstáculos o alguien dicta una ley para silenciarla. Pero la memoria no se puede silenciar. El arte, la educación, la cultura están ahí, reverberando con ella. El arte y la cultura siguen. Una querida amiga que está aquí esta noche me contaba hace unos días el mensaje que le enviaban sus amistades repetidamente el 24 de marzo. Era: de esta salimos. El miércoles pasado, la compañera de un curso que sigo virtualmente que trabaja en el Centro Cultural de la Memoria Haroldo Conti, situado en la ex-ESMA, lo repitió: vamos para adelante. Belén, con el arte y la cultura, de esta salimos y vamos para adelante. Un abrazo grande y mucho amor, nos vemos pronto en las redes. No sabia si això seria un poema, una carta o una cançó. Si sé ara que és un desig, una invocació de l'art i la imaginació política, com un conjur contra el que ens aguaita. Bueno, llega allí, reconozco a veces. ¿Tenéis frío? Yo ¿Cuántas sí. tienen frío? ¿Más o menos? Bueno, os pediré una cosa muy breve después, ¿vale? Para que calentéis. Yo vengo a presentaros a una persona que no conozco de nada, os lo juro. Nos encontramos una noche en Convent, en el Convent de Berga, este centro de creación que hay allí, residencia artística, etcétera, etcétera. Una noche de conciertos que recorrían todo el espacio, desde la cena hasta el desayuno. Y allí en medio de estos conciertos, gracias a un grupo maravilloso de música muy loca que se llama Els Condits, Alba se me acerca y me empieza a hablar de lo que estaba pasando. Y en ese momento a mí se me enciende una llamita en el corazón y digo: ¿quién es esta persona, por favor? Y a partir de esa llamita, pues yo he ido tirando de ella y he ido descubriendo lo que hace esta persona. Sé que tiene 20 años menos que yo, sé que canta y que hace cosas con la voz,
sé que levanta imaginaciones posibles a través de muchas cosas. Una de ellas se llama Pixel Pop Party, por ejemplo. Pero me voy a callar ya porque llevamos mucho rato, porque tenéis frío, porque quiero que hable ella, que la conozcáis, y no voy a decir su currículum porque me gustaría que os acercarais a él y que le dijerais cosas, si queréis. Entonces, si queréis, quien quiera, Alba. El calor. Bueno, pues yo tenía frío, pero ahora me va a entrar el calor, así que voy a hablar en castellano porque me resulta más fácil. Y nada, muchas gracias Adriano y gracias a Jordi y al Fòrum Indigestió por dejarme estar aquí con todos vosotros. Yo tenía un tema que era el espacio, la intención y la disidencia, pero me parecía que siempre que empezaba a escribir de eso no me iba a dar tiempo en 5 minutos. Entonces, como siempre iba a hablar de las lógicas capitalistas o su relación con el capitalismo, pues acabo haciendo una cosa que es pues, volver a lo primitivo y hablar de algo como más primordial y que se puede linkear con todo lo demás. Y luego, si queréis hablar de cosas más específicas, pues como ha dicho Adriano, podemos hablar luego de lo que sea. Y lo voy a leer también un poco porque estoy un poco nervioso, porque lo mío es cantar y hablar se me da fatal. Entonces, para poner en contexto un poco, en los últimos años y cada vez de forma más acelerada, el sistema de producción capitalista está arrasando con todo, incluido la cultura y todos los que nos dedicamos a esta. Hoy en día Internet nos ofrece un abanico enorme de posibilidades a las que nos podemos acercar y también, sobre todo, picos de éxito exagerados con los que nos podemos identificar y pensar que están a nuestro alcance. Esto genera cada vez de forma más exagerada la sensación y sentimiento de que podemos lograr cualquier cosa. Se trata de un escaparate que promueve las conductas de autoexplotación, que cada vez integramos más en la construcción de nuestra identidad. Debido a que el trabajo se localiza como eje central que rige nuestra existencia y nos da el check como de realidad, en plan de soy una persona real, tengo un trabajo que rige toda mi vida. De esta forma pasamos a convertirnos en nuestros propios jefes con la esperanza de algún día, con constancia y esfuerzo, llegar a cumplir todos nuestros sueños. Los tiempos pospandémicos han supuesto el surgimiento de una nueva escena cultural underground autogestionada en Barcelona, de la que formo parte con Pixel Pop Party, como ha dicho Adriano, y somos básicamente los niños de Internet. Yo tengo como 20 años y toda la gente de esta escena pues también es como gente de 20 años que a raíz de la pandemia hemos tenido la necesidad de sacar esas virtuales a una realidad material y materializarlas. Nos hemos sentido libres de crear nuestros propios eventos y nuestra propia cultura a través de redes e iniciativas pensadas desde lo común, visibilizando proyectos fuera del marco institucional, contactando con las salas más independientes, con los artistas más underground, más disidentes y esquivando los sellos discográficos y todas estas gestiones. Pero en realidad, ¿a qué precio? ¿No? O sea, este texto pretende ser como un poco el análisis de cómo se reproducen las conductas capitalistas dentro de las burbujas que creemos que son herméticas y súper revolucionarias. La otra cara de esta moneda de comunidad y sacar nuestras experiencias al mercado es esta, ¿no? Que nos hemos convertido en nuestras propias empresarias, que aparte de dedicarnos a la labor de la producción artística, también hacemos un montón de cosas como mantener nuestra imagen, ser relaciones públicas, promotoras y venir a charlas culturales con 20 años y mil cosas, ¿sabes? Un largo etcétera, con el fin de poder hacernos un hueco y sacar nuestro producto cultural adelante. Así nos hemos configurado como pequeñas empresas personalizadas, me gusta llamarlo, personificadas, luchando cada una por nuestro propio fin y subsistencia. Aunque, como he comentado, se han generado dinámicas súper chulas colectivas, ha sido solo cuestión de tiempo que estas lógicas capitalistas entren dentro de nuestras esferas, estas que creíamos tan herméticas. La concepción del tiempo y su relación con la productividad es la que ha irrumpido en nuestra forma de funcionar, que persigue esas posibilidades de éxito, de las que he hablado antes, que nos presentan las redes sociales como posibles. Hemos sido arrastradas inmediatamente a la alimentación de la individualización y otra vez todas estas dinámicas que ya conocéis. Por eso, para no acabar súper depre, como estoy sonando, quiero repensar el punto de partida que nos mueve a crear y reconectar con nosotras mismas para poder realmente conectar con las demás, a través de la construcción de imaginarios que surjan de la calma y la puesta en común
y no contribuir a este ritmo frenético y alocado que nos está persiguiendo. Solo de esta forma podremos alejarnos de las lógicas capitalistas que nos empujan al aislamiento, un aislamiento en sociedad que caracteriza los tiempos modernos y supone la destrucción de toda posibilidad de cultura, debido a que la cultura se genera en conjunto a través de la existencia compartida. Faltan en realidad espacios que inviten a relacionarse lejos de las interacciones mercantiles entre empresas personificadas, verdaderos puntos de trueque y no puntos de compraventa. Tenemos que dejar de percibir cualquier cosa que hacemos o que aprendemos o por la que nos interesamos como algo vendible, porque así dejaremos de percibir a todos los demás como productos y dentro de esta lógica de consumo, de consumir a los demás y de consumir lo que nos pueden aportar, de consumir incluso las interacciones sociales, porque todo pasa por ese eje de beneficio, de a ver a dónde me va a llevar relacionarme con esta persona, ¿no? Y puede que las cosas nazcan desde un punto muy colectivo, pero solo es cuestión de tiempo que escalen hacia el mercado. Así que nada, básicamente que hay que hacer las cosas sin ninguna finalidad, sin más finalidad que disfrutar y que generar un conocimiento compartido, digerible, al que podamos seguir llamando cultura. Disculpeu que no he pogut venir a Barcelona i per tant no puc estar aquí al fòrum acompanyant el Ricardo i a tots vosaltres. Em fa molta il·lusió participar, ni que sigui amb una nota de veu, presentant el Ricardo Pérez-Hita i dir quines són les raons per les que jo he pensat que era la persona indicada per formar part del Fòrum Indigestió d'aquest any. Ricardo se situa en un espai híbrid com a artista, mediador i educador, però no és per aquest espai d'hibridació pel que jo vaig pensar que era adequat que ell vingués, sinó per la seva manera de posicionar-se i situar-se, sobretot en el treball comunitari. Perquè em va fascinar la seva honestedat i el fet que vagi fins a l'extrem de les seves conviccions. En Ricardo té una forta petjada en el barri, en els moviments socials, col·labora i va més enllà, és dels que s'arromanga. Una cosa tan difícil de fer quan parlem d'aquests espais amb tanta hibridació. Ell es posa a treballar i d'aquí surten experiències meravelloses. Estic molt feliç que ell avui estigui aquí i que us parli des d'aquesta vessant de fil del marcador, amb la seva intervenció de Hilillos de colores, un marco te estoy haciendo. Ricardo. Yo creo que se ha pasado un poco, pero vamos allá.
gracias por venir, gracias Jordi, gracias Montserrat. Yo venía, como decía Montserrat, a hablar de marcos, porque tengo una fijación con ello, entro en un sitio y veo los marcos y tal, y tiene que ver con que soy hijo de enmarcador, efectivamente. Como hoy no hay muchos marcos por aquí, o sí, me voy a poner un poco abstracto en algún momento, pues os invito a pensar las ventanas como marcos también. Porque no son otra cosa, las ventanas son marcos y los marcos son ventanas. Una cosa que me enseñó mi padre, una posible historia del marco, empieza en el siglo XV en Italia, que es cuando la pintura se separa del muro o del retablo y en ese hacerse exenta se lleva un cachito de madera, que es el marco edículo, que se llama, que son estos marcos que son como un templete, ¿no? Una base, columnas, el friso, el frontón, que se nota ahí la historia del arte. Y a principios del siglo XVI, este marco, una de las derivaciones que tiene es el marco caseta, que es como de las grandes tipologías de marco que hay en la época moderna, ¿no? De la pintura, que básicamente en lo que consiste es un marco que los 4 largueros son iguales, y el friso que había antes en el edícula pues se ha extendido a los otros 4 largueros, y tenemos un filo, que es lo que viene al lado de la pieza, una entrecalle que se llama, que es donde va la decoración, si es que la hay, o la ausencia de decoración, y luego un canto, que es el final. Es difícil de hacerse a la imagen, y yo lo entiendo, pero no ahora, cuando lleguéis a casa o cuando se os ocurra. Hay un marco, el marco más famoso que se ha hecho en los últimos años probablemente sea, no que se ha hecho, sino el marco que se ha hecho más famoso en los últimos años. Es tan fácil como poner Goya, Museo del Prado, futuro vegetal. Y ese marco al que se enganchan los activistas es de estructura caseta, ¿no? Porque la función primera del marco es proteger, justamente. Y no es baladí, o sea, es una función importantísima hasta en el Museo del Prado, que en principio está todo bien protegidito. Y si nos vamos al otro extremo, está la función ontológica casi del marco, que es ese poner el límite, ¿no? Poner el límite al arte, poner el límite al mundo, a la realidad, y poner ese límite además mediando el dins y el fora, que gusta tanto en el sector. El dentro y el fuera, ¿no? En este caso el interior del marco y el fuera, que es un fuera, que es una habitación con sus otros marcos, con su decoración de la habitación en sí. Bueno, no es sencillo. Esto del límite se lleva al extremo incluso en que un marco que no alberga una pieza dentro convierte su interior en otra cosa. Cuando uno mira a través de un marco, y en los gestos está claro, o sea, ya veis que los marcos, o sea, incluso así o así, convierte su interior en otra cosa, cuando hacemos un marco incluso con las manos. O cuando ha sido la última vez que habéis enmarcado algo, tiene algo de mágico. El marco es un objeto mágico y espiritual, se enmarca aquello que nos importa. Ya me estoy yendo. Ortega y Gasset es uno de los pocos que ha escrito sobre marcos, me pongo ahí, y decía que el marco es como un broche, que tiene que llamar la atención de la persona para luego fijarte en aquella persona que lleva el broche, o sea, pero sin eclipsarlo, que eso es importante. Y el marco tiene una cosa muy bonita también, que es, hay marcos para todas las situaciones, igual que los broches, ¿no? Yo no llevo ninguno, pero bueno. Que es que un mismo cuadro se puede marcar con una cañita del Ikea o con un marco rococó estilo Luis XV dorado, que lo que hace el marco ahí es añadir capas de significado, y es la condición del marco también. Y un marco no puede ser neutro, o sea, un marco tiene el deber de añadir capas de significado. Sigo, vamos allá, voy a mirar. Dicho esto, lo de los gestos con las manos ya los he dicho, pero hasta el punto que se programa en el marco de festivales, en el marco del Fórum Indigestión. Yo me empecé a meter en mi propia cabeza y era para volverse loco. Antes hablaba con Belén, que le decía, de milagro mi padre no me llamó Marcos, ¿no? Pero yo quería aterrizar a otro lado, que conecta quizás un poco con lo que decía Montserrat, que son los marcos de referencia. Que es que los marcos de referencia entendemos esas cosas, esos límites, esos 4 largueros que limitan lo posible e imposible desde el lugar en que nos encontramos en una institución, en la sociedad, en el mundo, ¿no? Necesitamos enmarcadores porque, de alguna manera,
pienso que puede ser útil en esta crisis que vivimos, o estas crisis múltiples que vivimos, si es que le podemos llamar vida a esto, cambiar los marcos, ¿no? Puede ser una estrategia útil y no por nada un marco y una asamblea se parecen en su forma, ¿no? O aquí mismo estamos conformando un marco. Muchas gracias. Val, doncs, moltes gràcies. Això ha sigut el Fòrum Indigestió. Bueno, la primera part del Fòrum Indigestió, després ve la segona i la tercera, que és la més interessant. No és la més interessant. Ho dic perquè sempre tinc la cançó aquesta tonta al cap. I ara viene la siguiente, que és la més interessant. Gràcies pels agraïments personals, però vull insistir, o crec que és prou evident, això és com una maquineta, no sé, és una miqueta de marco sí que té també, en el que realment la construcció, totes les peces petites, és les que fan que passi el que passa i llavors jo crec que és el que porta més temps i el que cuida el marc, però després les coses que passen són una miqueta així. Moltíssimes gràcies als que heu parlat, als que heu presentat. És veritat que la Cristina ens va ajudar quan no s'acaba de lligar la maionesa i faltava gent. Moltíssimes gràcies a l'Albereda perquè ja vam fer l'anterior fòrum aquí, a la Clara i a la Irene que ens faciliten un lloc on pot passar això. I hi ha hagut això del fred i del so, però jo crec que cadascú ho portarà com vulgui, però crec que això d'apropar-se a la cultura amb una mica de dificultat, doncs també li afegeix una mica de textura i forma part de la intenció. I després crec que m'agrada tot, això és un espai bonic i no sé, aquesta és una neura personal, però jo crec que a banda de construir-nos llocs que ens confortin, que els necessitem a saco, també necessitem prendre'ns amb una mica de desesperació això de la cultura de guerra que ens està matxacant. I res, moltíssimes gràcies. Llavors, a la següent part serà allà dintre, hi ha un picoteo de súper que s'acabarà molt ràpid, ja ho veureu, però servirà per tenir l'excusa de xerrar una estona. I després, normalment, si les següents parts ja estan menys programades, però les podria haver. Doncs això és tot.